La Generalitat de Catalunya ha renovat la web de patrimoni, un web per conèixer la riquesa arquitectònica, les tradicions i els indrets més bonics del país. D'entrada, Patrimoni ens proposa el Top 20, les millors propostes per visitar o viure a Catalunya. Entre elles trobem indrets com ara Empúries, el Museu Picasso, l'Obra de Gaudí o tradicions com els castells o la dieta mediterrània. De cada una d'aquestes propostes, tenim molta informació per preparar la nostra visita, enllaços d'interès, vídeos i fins i tot la possibilitat de comprar entrades dels diferents museus en línia. D'altra banda, podem cercar patrimoni a través d'un mapa interactiu on veurem què hi ha on ens interessi, o també fer una cerca en el temps per buscar el patrimoni que hi ha en el nostre país d'una època determinada. Finalment, entre altres recursos hi trobem una recopilació d'aplicacions sobre patrimoni per a telèfons intel·ligents.